Fer el nostre joc, sabíem que a la pista el Sant Julià era molt millor equip de futbol sala que nosaltres i nosaltres no teníem una altra que lluitar fins al final i sabíem que tindria les nostres oportunitats i bueno, felicitar el Sant Julià per tota la temporada que ha fet i sobretot felicitar al meu equip i a tota la gent que ha vingut, que això és fer gran al futbol sala. Bueno, la veritat és que et quedes amb cara de tonto, no? Perquè al final acabes perdent una lliga amb l'Encamp on amb tot l'any pues no has perdut amb ells al final jugant, no? I bueno, al final jugar dos penals és una loteria, crec que ha sigut un partit maco, penso que ens ha faltat ambició, sobretot al final, i poder... Mira que no sóc de parlar mai dels àrbits, però crec que si avui algú no ha estat a l'alçada de la final, jo crec que és el dueto arbitral. Em sap greu dir-ho, però és com ho he viscut, independentment de que crec que ens ha faltat ambició al final a la segona part.